costat temps i després allò que confies, ja tinc moltes coses, no sé què, ara les ordenaré. I a l'hora d'ordenar-les, allò semblava un compendi de teologia que dius, no, t'has de basar, no ho sé. I llavors no podia dormir. Aquests dies estava realment amb el cap una mica atabalat i ahir vaig començar a fer no sé com es diu això, un mapa conceptual, un esquema, no sé què, no sé, exacte, és caòtic, perquè dic que llavors això et porta aquí, però esclar, la fe et porta a la paraula de Déu, la paraula de Déu a la proclamació et torna a portar la fe llavors et porta a la confiança, i la confiança a l'obediència, és a dir, que amb l'ajuda del Senyor i amb l'amor vostre, doncs he intentat ordenar allò que el Senyor ha posat en el meu cor i les paraules que ell ha anat donant-me. Llavors, al llarg de l'any hem sentit parlar de l'esperança i crec que va ser la primera o la segona que el Xavi ens feia referència a l'esperança de la qual ens havíem parlat a Madrid, l'esperança humana, i feia ell la diferència entre el que és l'esperança humana i la que ve de Déu, que la nostra esperança no està en els diners ni tan sols en la salut o en les nostres capacitats, perquè tot això pot fallar. Per tant, vivim en un món incert i necessitem una esperança real, no una esperança frívola o superficial. A la Bíblia, fe, confiança, esperança i obediència estan profundament lligades. Si preguem amb els salms, un mateix salm pot començar per un clam que et porta a rendir-te i per tant a confiar en Déu, que et porta a proclamar l'amor i la bondat de Déu, la qual cosa, quan proclames això, es grava en el teu cor i s'alimenta, la fe s'alimenta d'això que tu pots arribar a proclamar. I tota aquesta circumstància queda transformada, a vegades no queda canviada, però queda transformada i plena d'esperança en aquell Déu que ho pot tot. Perquè avui al llarg de la pregària hem parlat de tot això. Llavors, clar, com ordenem? Què és primer? La fe? És l'esperança? Què és primer? Primer és la caritat, que diria Sant Pau, fe, esperança i caritat, són les tres virtuts teologals, i si no hi ha caritat, si no hi ha amor, ja podeu tenir tots els dons de l'esperit, totes les capacitats, que no serveix de res. Però sense parlar, Raniero Cantalamesi et diu l'esperança és l'origen de tot. Però a mi la fe és per on jo vull començar, perquè la fe obre la porta, és per fe que obrim la porta, i que aquella imatge de la porta que l'obres de dintre, Jesús està fora i truca a la teva porta, però ets tu que obres la porta, per tant el deixes passar, o sigui, la fe et porta a la confiança, i la confiança, llavors, un cop l'has deixat passar i el coneixes, la seva paraula t'omple de joia i d'esperança. I el Senyor moltes vegades segur que ens pregunta, i avui doncs també ens llença aquesta pregunta, confies realment en mi?
Reinero Cantalamessa també, quan parla de la fe, parla de la fe teologal, de la fe institucional i de la fe d'apropiació. La fe teologal és la que ens fa creure i creure en Déu, que és Pare Totpoderós, no? Però el Papa Benet XVI parlava de la fe dogmàtica, que potser estaria aquí, i també deia que una fe teologal o dogmàtica que no estés marcada per l'experiència personal és una fe buida. La fe de la institucional et dona seguretat, no? I ajuda a mantenir la teva confiança, no? En l'Església, en els germans, en la comunitat. Però llavors hi ha la fe d'apropiació, que és la que els que hem rebut el baptisme amb l'Esperit hem rebut aquesta fe d'apropiació, perquè l'Esperit Sant és el qui et fa tot això que tens en el cap, no? I vols entendre, o tot allò que saps i has heretat gràcies a la doctrina, gràcies a la família, gràcies a algú que t'ha proclamat la paraula, però, aquí està, t'ha tocat i tal, però l'Esperit Sant el que fa és activar tot això, no? Despertar tot això. Ho hem dit tantíssimes vegades i és això. I llavors el que passa és que t'apropies, això és fort, no m'ho he inventat jo, ho he sentit a teòlegs. Amb aquesta rebuda de l'Esperit Sant t'apropies del poder del Jesús ressuscitat. I ell vol que ens apropiem d'aquest poder. Quan dic que ens apropiem, no és que és nostre, no. És que ve a nosaltres, es desperta en nosaltres, entenem en nosaltres el seu gran amor. I aquest gran amor el mantenim, el volem mantenir. No volem que res ens prengui aquest amor de Déu, ni aquest Esperit Sant que ha estat vessat per amor, per al Senyor i per l'amor. I la fe, que la fe és un do de Déu, i parlàvem d'aquestes tres diferenciacions que feia Cantalamessa. La fe ve de la predicació, que això ja ens ho diu Romans 10. La fe ve, doncs, de sentir la predicació, i la predicació és l'anunci de la paraula de Crist. Avui, al verset abans de l'Evangeli, deia: la llavor és la paraula de Déu, el sembrador és Crist, tothom qui el troba viurà eternament. La llavor és la paraula de Déu, i dèiem que la fe ve de la predicació de la paraula de Déu. Per tant, nosaltres estem cridats, si ens apropiem, si tenim aquesta fe d'apropiació, estem cridats, com Jesús, a caminar llançant, predicant i llaurant i donar aquesta llavor. El sembrador és Crist. Això és així. O sigui, nosaltres som instruments a les seves mans. Tenim el seu amor, la seva presència en nosaltres. Això ens porta a predicar la paraula de Déu, però anem amb ell, no anem sols. Jo no vaig a fer bandera i a guanyar cap batalla jo, sinó que el Senyor és el qui va amb mi. No estem sols, ho diem sovint, moltes vegades, no només per convèncer-nos, sinó perquè així ho creiem. No estem sols, per tant, no anem sols a la vida. I quan pronunciem la paraula, això crea efectes en nosaltres. Proclamar, només pel fet de proclamar la paraula, ja es grava més i més en el nostre interior i crea efectes en el qui la rep.
tenim l'Eucaristia. Per l'Eucaristia és el mateix Jesús, que es queda, entra amb nosaltres i es queda amb nosaltres. Per tant, tenim aquesta promesa de no us deixaré mai sols, és així. Cada dia podem rebre el sacrament de l'Eucaristia i cada dia podem demanar-li el seu Esperit Sant. No confonguem entre sacrament i baptisme amb l'Esperit, o el fet de demanar l'Esperit Sant. L'Esperit Sant és la presència de l'amor entre el Pare i el Fill, que es revela, aquest amor es revela en l'Esperit Sant. Per tant, no anem sols, ni físicament ni corporalment, perquè podem rebre el cos de Crist, que passa a formar part del nostre cos, ni espiritualment. La fe no és només humana. Aquesta fe, que comença potser sent institucional, que hem rebut per als qui ens han predicat, es converteix en una realitat real, i per al baptisme i per la confirmació, el Senyor crea, ens estampa un segell, som segellats per al Senyor, per l'Esperit Sant. Per tant, això no ens ho traurà mai ningú. Encara que ens refredem, encara que ens apartem, tots els batejats tenim la marca de Déu en el nostre front i ens acompanya, només està esperant que tornem a ell. Doncs pels sacraments i per aquest Esperit Sant, ell pren possessió del nostre ser. A 1 Corintis diu: quan us parlava i us predicava, no ho feia amb el llenguatge persuasiu propi de la saviesa humana. Això ve a confirmar això que deia, que no és només una fe humana. Ell no ho feia, no parlava amb el llenguatge persuasiu propi de la saviesa humana, sinó amb el poder convincent de l'Esperit, perquè la vostra fe no es fonamentés en la saviesa dels homes, sinó en el poder de Déu. Si aquesta fe està fonamentada en el poder de Déu, dona fruits. La fe viva dona fruits i es manifesta en nosaltres a través d'aquests fruits. Aquí en el grup de pregària es manifesta, el Senyor parla a través de la boca d'alguns germans, a través de la paraula, ens recorda la seva paraula. Per tant, està present sempre, ens acompanya sempre. Però aquesta fe de què parlem s'ha d'alimentar, l'hem d'alimentar. Quan un dels fruits de la rebuda de l'Esperit Sant és el desig tan gran de compartir el nostre temps en intimitat amb el Senyor, el temps que sigui. Alguns els hi proporciona i els hi demana i els hi concedeix la capacitat d'estar llarg temps. Altres, porten una vida més ràpida i el que sigui, però el Senyor coneix el nostre cor. Però sí que nosaltres necessitem de buscar aquest espai de lectura de la Bíblia, de pregar amb la paraula del Senyor. I aquesta pregària personal és trinitària, la fem al Pare està en nosaltres, la fem al Fill està en nosaltres i ens posa en relació amb l'Esperit Sant. I la pregària personal, com hem dit, s'alimenta de la paraula. S'alimenta de la paraula i ens porta en aquesta esperança de què parla Romans 5. L'esperança no enganya, perquè Déu, donant-nos l'Esperit Sant, ha vessat el seu amor en els nostres cors. Quan tenim presència a soles amb el Senyor, entrem en una intimitat amb el Senyor i ens va revelant, i ens va ensenyant, i ens va acompanyant, i ens va alimentant. I quan venim al grup,
ja venim alimentats pel sacrament i per la pregària personal. Hem de venir alimentats per la pregària personal, perquè d'això s'alimenta la pregària comunitària també. I de l'acció del Senyor en la nostra pregària personal i comunitària neixen els testimonis també, perquè el Senyor et parla, t'impulsa, actues, a vegades sense saber com et trobes en una situació i el Senyor t'il·lumina, i neixen els testimonis. Testimonis que ens fan proclamar doncs, que Jesús és la veritat i que vol fer estar amb nosaltres. No? I en els testimonis, quan nosaltres proclamem una paraula, dèiem abans que això crea un efecte en nosaltres i amb els altres. No? I també cantar la messa, Raniero canta la messa, que ha estat des del papa Joan Pau II fins al papa Francesc, que ha estat el predicador pontifici. No? Ara ja s'ha jubilat, ha deixat pas també un altre franciscà. No? Doncs ell ens va fer repetir a Roma, quan vam fer els 50 anys de la renovació, ens va fer repetir, no una vegada, sinó diverses vegades. Si amb els llavis confesses que Jesús és el Senyor, confesses, i creus, la fe, i creus en el teu cor que Déu l'ha ressuscitat d'entre els morts, et salvaràs. Qui creu de cor, això segueix la cita, segueix. Qui creu de cor rep la justícia. Qui confessa amb els llavis obté la salvació. Diu l'Escriptura, cap dels qui creuen en ell no quedarà confós. O sigui, aquí hi ha la fe, si creus en el teu cor. No? La proclamació de la paraula, el testimoni, l'evangelització. Si confesses que Jesús és el Senyor, hi ha l'esperança, no? Obté la salvació. Qui creu de cor rep la justícia. Qui confessa amb els llavis obté la salvació. Cap dels qui creuen en ell no quedarà confós. I no quedem confosos per la plena confiança en el Senyor. I si algú dubta, que agafi els salms, que pregui amb els salms, que entri en els salms, no? Perquè confiar en el Senyor és esperar en el Senyor. Confiar i esperar. A vegades hi ha salms que diu confia en el Senyor i en el mateix salm, uns versets a sota diu la meva ànima espera en el Senyor. O algun cant que tenim en castellà diu espera Israel en el Senyor i en català diem confia Israel en el Senyor. O sigui, podríem dir que van lligats a la mà, la confiança i l'esperança. I, per exemple, a mode d'exemple, el Salm 130, que es titula Càntic de pelegrinatge. El pelegrinatge, nosaltres caminem en aquest món, nosaltres som pelegrins. Aquí anem avançant, no? Caminant. I no estem sols, com dèiem, quan caminem estem acompanyats. Som pelegrins, caminem, fem camí en aquesta vida i fem un camí cap a la nostra esperança, que és la salvació, és veure el Senyor cara a cara, és estar eternament amb ell, lloant-lo. Però en aquest caminar supliquem, clamem. Aquest cant diu, aquest salm, des de l'abisme et crido, Senyor. Senyor, escolta el meu clam. Escolta, estigues atent al meu clam que et suplica. Aquest salm era aquest diumenge passat que el cantàvem. I diu, i aquí reconeixem, ara, reconeixem la seva gran misericòrdia perquè no hi ha res dolent que vingui d'ell, sinó allò que neix en el nostre cor, no? Allò que neix en el cor i no està il·luminat per el seu esperit. Llavors el Salm diu, si tinguessis en compte les culpes, Senyor, qui es podria sostenir? O sigui, aquí ens rendim al seu amor i misericòrdia, reconeixem, proclamem
el seu amor. Però ets tu qui dones el perdó, per això mereixes que et venerin. I ara diu, espero amb tota l'ànima, Senyor, confio en la teva paraula. La meva ànima desitja el Senyor, més que els sentinelles al matí. Que els sentinelles esperin al matí. Israel confia en el Senyor, perquè són del Senyor l'amor fidel i la redempció generosa. És ell qui redimeix Israel de totes les seves culpes. I aquesta confiança no és una confiança teòrica, no està aquí. Igual que la fe no pot estar aquí. La teoria es queda al cap, la fe dogmàtica, en podem saber molta de teologia, però es queda al cap. En canvi, aquesta confiança neix de la fe de què parlàvem, no? De la d'apropiació. I això implica també abandonar-se. I Jesús es va abandonar totalment i va confiar totalment. Si no tenim confiança, és molt difícil arribar a rendir-se al Senyor, a deixar-se fer per al Senyor. És molt difícil també arribar a obeir, a escoltar la paraula i a obeir. Jesús parlava del seu Pare i creien en ell, o creiem en ell, com a fill de Déu, amb tot el seu significat trinitari. I no ha hagut mai tan gran amor, confiança i obediència com la del nostre Déu, fet home, entregat a l'amor. Un amor de creu que era un càstig terrible i ell va voler patir aquest càstig, assumir aquest càstig pels nostres pecats. Això no és teòric. No ho podem repetir com si fos, ho repeteixo perquè ho he sentit dir tant, no? I va morir per nosaltres en la creu i una mort de creu. No és teòric, és real, és autèntic. Amb la mort de Jesús, ell va rebre el càstig pels nostres pecats. Qui van infringir els homes, oi? Però el Pare ho va permetre. Però amb la mort del Senyor i amb la resurrecció del Senyor, em va agradar molt que aquest diumenge mossèn Litus deia: quan nosaltres pequem, el Senyor plora. I això m'ho deia la meva mare quan era petita, no? Però aquest dia no em va sonar infantil, no. Perquè, clar, no és el Senyor et castiga, què va? Ja coneixem la seva misericòrdia. Però el Senyor plora, pateix quan nosaltres perdem aquesta confiança en ell, o ens apartem, ens oblidem d'ell. Ell assumeix doncs la mort de creu i tot per la nostra salvació. Per tant, creure i confiar està profundament lligat. Ara jo faré unes preguntes que em van venir al cor, per mi també. Creus que Déu t'estima? Confies en ell? Creus que Déu et vol usar? Confies en que t'acompanya en tot moment? En que ell vol manifestar el seu amor en nosaltres i a través de nosaltres? Creus que ell és el teu Salvador? Confies en que et porta per camins segurs? Si a tot això diem sí, doncs no hem de témer res. Hem d'escoltar la paraula, creure, confiar i ser obedients. Jaume diu: poseu en pràctica la paraula i no us limiteu a escoltar-la, que us enganyaríeu a vosaltres mateixos. Perquè el qui escolta la paraula i no la posa en pràctica s'assembla a un home que contempla la seva pròpia cara en un mirall. Es mira, se'n va i a l'instant s'oblida de la cara que feia. En canvi, el qui s'emmiralla en la llei perfecta, la llei de la llibertat, i hi persevera, no pas escoltant-la i després oblidant-la, sinó posant-la en pràctica,
aquest serà feliç de practicar-la. I per confiada, per obedient, per esperançada, Maria, que creu en el que podria semblar impossible. I també Josep, que creu a l'àngel, i això li fa desaparèixer tot dubte envers la puresa de Maria, creu a l'àngel i actua d'acord amb el que li diu. I gràcies a això protegeix la Sagrada Família. Se'n van a Egipte, fugen del perill. I un altre també és Pere, que Pere camina sobre l'aigua cap a Jesús per obediència pura. Jesús li diu vine, i ell surt, confia en el Senyor, surt i camina. Després li venen els dubtes. Però el Senyor ens coneix, allà està per agafar-nos de la mà una altra vegada i alçar-nos. Per tant, mirar a Jesús, imagineu-vos que sou vosaltres que sortiu de la barca, no podem mirar per on estem caminant, perquè clarament ens enfonsem. Si mires a Jesús, mirar a Jesús és més fort que qualsevol tempesta. No hi ha tempesta que t'enfonsi quan estàs agafat. I abans teníem Abraham, que Sant Pau ens parla d'Abraham, és Sant Pau que ens parla d'Abraham, a Romans 4, quan diu esperant contra tota esperança va creure i va arribar a ser pare d'una multitud de pobles, d'acord amb el que diu l'Escriptura. Així serà la teva descendència. Abraham no va defallir en la fe i saber que als seus quasi 100 anys ja tenia el cos esmorteït, com mortes estaven les entranyes de Sara. Al contrari, davant la promesa de Déu, no es deixà endur per la incredulitat, sinó que va enfortir la seva fe i donar glòria a Déu. Estava del tot convençut que Déu és prou poderós per a complir allò que ha promès. I això ha sortit avui. Déu té tot el poder. Per tant, esperant contra tota esperança, ell no tenia proves, ningú tenia proves, però sí tenien una promesa. I això a tots els feia confiar en el Senyor. I la promesa, diu Jeremies, jo sé quins són els meus designis sobre vosaltres. Designis de pau i no de desgràcia. Jo us donaré un futur i una esperança. Ho dic jo, el Senyor. M'invocareu, vindreu a suplicar-me i jo us escoltaré. Em cercareu i em trobareu, perquè em cercareu amb tot el cor i jo em deixaré trobar. Ho dic jo, el Senyor. Segona vegada que ho diu. Ho dic jo, el Senyor, per si no ho sentiu bé. Renovaré la vostra vida, us aplegaré de totes les nacions i de tots els indrets on us he escampat i us faré tornar al lloc d'on us vaig deportar. Ho dic jo, el Senyor. Per tant, com a conclusió, em salto algunes coses, perquè ja és tard, no? Però com a conclusió, i m'hi ha fet pensar també la lectura de Nombres d'avui, que és aquella que estan farts del menà. El Senyor els ha donat l'aliment i ells perden la paciència, estan farts i giren cap i comencen amb els ídols. No explicarem la lectura ara perquè us faria una altra xerrada, però en els primers, quan diu estem caminant, ells van caminant, som pelegrins, no perdem la paciència al llarg de la vida, no perdem la paciència, posem la nostra confiança en el Senyor. I en aquests dies que acompanyarem Jesús en la seva passió, pensem tota aquesta confiança que ell va tenir en el Pare, que el va portar a entregar-se, que el va portar a ser obedient fins a la mort per nosaltres, per salvar-nos, per donar-nos vida. Nosaltres per fe hem cregut, però hem hagut d'obrir la porta a la confiança que entra. I nosaltres per fe creiem en la resurrecció i per obediència i per confiança en les seves paraules. Jo sóc la resurrecció i la vida. Qui creu en mi, encara que mori, viurà eternament. Aquestes paraules són d'aquest diumenge també. I amb la vinguda de l'Esperit Sant
La ment es transforma. Tot se'ns fa accessible. Podem aspirar als dons més alts. El Senyor ens regala els seus dons. I hem d'aspirar als dons més alts. Perquè al cel, quan l'Esperit Sant baixa sobre Jesús, el cel s'ha obert també per nosaltres. I neix aquesta esperança que ho deia el papa Francesc, però que és bíblic, que l'esperança no defrauda. I una pregària final. Senyor, ensenya'ns a pregar i confiar en la teva paraula. Que aquesta faci estada en el nostre cor. Que creguem el que les nostres boques proclamen. Senyor meu i Déu meu, a qui anirem si no és a tu? Només tu tens paraules de vida eterna. Confio en la teva paraula, la meva ànima hi confia. D'ella en ve la salvació. Que el vostre amor, Senyor, no ens deixi mai. Aquesta és l'esperança que posem en vos.